Vale, ara. Doncs mira, el pulsador de marxa, que com el contacte del pulsador de paro és tancat, estarà activat, ja m'activarà M1, després M1 farà la seva pròpia alimentació, i això és el M4 més la finalització del temporitzador 4 que fa que el cicle es torni a repetir quan d'això. Després M1, temporitzador 1, M3, el contacte de paro que és tancat, i això és la seva pròpia alimentació, aquí igual, que és tot el mateix però amb diferents temps dels temporitzadors, i aquí comencem a la part dels vianants, aquella era la part dels cotxes. Aquí comencen les dues iguales, perquè com és en pulsador de marxa, comencen les dues iguales, aquí M6, a més el del paro, connecta M6, M5, M5 fa la seva pròpia alimentació i aquí és el mateix que abans que M8, més quan s'acabi el temps de T8, començarà un altre cop el cicle amb M5. Aquí igual que abans, tot és el mateix, i aquí cada memòria que activa el seu temporitzador, tots iguals, hi ha 8, doncs 8 temporitzadors amb les seves memòries, ja ho he intentat fer que coincideixin una miqueta amb el número perquè sigui més entenedor, i aquí M1 activa la llum de cotxes verd, M2 la llum de cotxes groc més el temporitzador síncron que està més avall per fer la intermitència, M4 el de cotxes vermell, com és fixe no fa falta asíncrons ni res, M5 vianants vermells més M8 que són diferents temps de M5 i M8, hi ha diferents temps de vianant vermell. Després M5, M6 el verd i l'asíncron per fer la intermitència que avisa que s'acabi el verd. Això és l'asíncron ja. M3 s'activa, aquest com és tancat activa aquest temporitzador un cop activa aquest s'activa aquí perquè M3 està donada i aquí després activa, para, va fent així consecutivament i aquest igual. M7 s'activa aquest temporitzador, la que s'activa a la sortida activa aquest i després així, anar fent consecutivament. I ja està, espero haver-ho fet bé, si no digue'm-ho i te'l torno a repetir, és que no sabia ben bé el que s'havia de fer, Francesc.